Bona tarda, famílies. Avui farem una manualitat que és molt senzilla. Li podeu fer la dificultat que vulgueu. És agafar un rotllo de paper de vàter reciclat. Agafarem color negre i blanc per pintar. Retolador negre per fer els ulls. Si teniu ulls que els podeu enganxar, ho feu. Nosaltres en aquest cas no en tenim i fem material que tinguem a casa. Llavors hem agafat foli de color taronja per fer les ales, el cabell si s'escau, que és tallar a tires una mica sense acabar de retallar-ho del tot per fer el cabell que li surti com grenyes. Llavors també el nas, el bec, vaja, hem fet dos triangles petitonets i per fer les potes hem fet dos quadrats petitons o rectangles, com vosaltres vulgueu fer-li gran o petit. Llavors ho pintem tot negre, li afegim el blanc del cos i li anem afegint les parts que pertoquen. Ara ja anem pel tercer pingüí, com veieu. I per què fem aquesta activitat, aquesta manualitat? Doncs perquè agafem material que tinguem a casa i material reciclat, i a més és perquè en un proper vídeo us explicarem el conte de Sigues valent, petit pingüí. Com veieu aquí davant, com us ensenyen. D'aquí una estona, quan el tinguem acabat, us ensenyem com quedarà la manualitat. Com veieu, ja tenim tota la família acabada. Ho he fet jo, la Sònia, amb l'ajuda del meu gran ajudant, en Biel. I ara, tot seguit, us explicarem el conte Sigues valent, petit pingüí. Tot seguit us explicarem el conte Sigues valent, petit pingüí, de Girs Andreae. La por és necessària. És un sentiment que ens avisa d'un perill. Però de vegades aquesta por és exagerada. Tenim por de perills que no poden ser reals. La por és real, però els perills de vegades són reals i de vegades no. Com li passa al petit Pip-Pip, que li fa por ficar-se a l'aigua, i mentre els altres pingüins es diverteixen bussejant al mar, ell es queda molt trist, sense ningú amb qui jugar. Aconseguirà aprendre a nedar algun dia? Aquest preciós conte mostra que, amb ajuda i molt d'afecte, i una mica d'esforç, es pot vèncer qualsevol por. Esperem que us agradi. Sota el cel fred i el sol fred de l'Antàrtida, al caire de la gran capa de gel, vivia una família de pingüins amb tots els seus companys. Hi havia pingüins grassonets, hi havia pingüins primets, hi havia pingüins grossos, i també n'hi havia de petitons, tot i que el més petitó de tots era en Pip-Pip. I mentre els altres pingüins bussejaven alegrement al mar, en Pip-Pip jugava tot sol perquè li feia por nedar. Puruc! Li cridaven tota l'estona, i cada vegada més trist, en Pip-Pip feia tot el possible per no plorar. Què et passa, Pip-Pip? Li va preguntar un dia el seu pare. Dius que et fa por l'aigua? Deu ser una broma, oi? De cap manera, va replicar la mare d'en Pip-Pip mentre li agafava la maneta. Tots tenim alguna por i no sempre és fàcil superar-la. Pina, vinga, Pip-Pip, tresor, ara que està encalmada, prova a ficar els ditets a l'aigua. Només intenta-ho, a poquet, sense presses. Però Marona, i si està congelada? O és tan fosca que no veig res? I què passa si al final resulta que no sé nedar? I si allà sota hi ha monstres, m'ensumen des dels seus amagatalls, venen nedant per menjar-se'm i mai més no em tornes a veure. Ai, ai, Marona, que tinc por! T'entenc, nino, t'entenc, va dir la seva mare. Li va fer un petó. Però Pip-Pip, per què no proves a veure l'aigua d'una manera que no et faci por? Imagina-la plena d'amics per jugar i també molt clara. I plena de peixos per berenar.
Dóna'm la mà, rei, i ara intento pip-pip. Confia en tu i veuràs. Vinga, sigues valent, fes-ho per mi, li va dir la mare. Molt a poquet, en Pip-Pip es va anar acostant a l'aigua i, mort de por, es va col·locar al caire del gel. El petit pingüí va mirar una darrera vegada la seva mare i, amb el cor a mil per hora, va aguantar la respiració, va tancar els ulls i va saltar. Xof! Xof! La seva mare va esperar i esperar. Passava l'estona i al final va cridar. Ai, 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 alguna cosa no va bé! Pip, pip, sisplau, on ets? Portes molta estona aquí sota. Vinga, surt! I molt preocupada, la mare d'en Pip-Pip es va tirar l'aigua i va començar a bussejar. I tot un plegat entre les profunditats, Blava es va sentir una veu molt familiar que li va dir: mare, mare, sóc en Pip-Pip! Vine, corre, sóc aquí! Ja sé nedar! Ho veus? Estic nedant, oi que és fantàstic? La seva mare va començar a fer tamborelles d'alegria i en Pip-Pip nedava sense parar amb un somriure d'orella a orella. Mentre la mare d'en Pip-Pip veia nedar el seu petit pingüí, de sobte en Pip-Pip va sortir a la superfície i es va elevar amb un gran salt. Visca! Va cridar en Pip-Pip entusiasmat. Ei, mareta, mira, estic volant! No és tan difícil com pensava, ho hauries d'intentar, li va dir en Pip-Pip a la seva mare. Ai, Pip-Pip, va somriure la seva mare, mirant-lo tendrament. Jo no sé res de volar, però tu has après a nedar. Quan el petit pingüí va aterrar sobre el gel amb un altre gran salt, tots van córrer a felicitar-lo. Molt bé, pingüí! Molt bé, Pip-Pip! Ho has fet molt bé! Llavors en Pip-Pip va dir als seus nous amics: ara que sóc valent, salteu a l'aigua amb mi? Conte contat, aquest conte s'ha acabat. Pet aquí un gat, pet aquí un gos, aquest conte s'ha fos. Adeu! Adeu, fins la propera! Farem...